Passem ara al torn al grup socialista. Intervé la diputada Marta Moreta. Gràcies, presidenta, síndic, l'equip que els acompanya, diputats i diputades. A veure, llegint l'informe no se'ns ha explicat gaire res del que no sapiguéssim. De fet, hi ha alguns buits que encara no estan solucionats i, per tant, encara ens queda camí, com deia el síndic, per anar treballant sobre el tema de la seguretat privada a Catalunya. Determinats espais públics, en aquest moment, com també apuntava el síndic, discoteques, parcs públics, fins i tot aeroports, barris concrets, es fan amb seguretat privada. Quan, a més, s'està parlant d'un espai públic. Una cosa realment incongruent, perquè qualsevol espai públic hauria de tindre una seguretat pública. Per tant, no podem deixar que la seguretat dels ciutadans estigui en mans de només aquells que ho puguin pagar. I això és molt important recalcar-ho. No pot ser que la seguretat de tots nosaltres estigui pendent només d'aquella gent que pugui pagar la seguretat privada. Les conseqüències de l'augment de la seguretat privada és clarament una discriminació per al ciutadà. La seguretat és un dret públic. A més, comporta que en molts casos la precarietat laboral, que ja s'ha dit aquí, hi hagi una gran precarietat laboral i, a més, els horaris siguin molt complicats, horaris intempestius que no fan els treballadors públics. Per tant, hi ha una gran diferència entre la seguretat privada i la seguretat pública. Cal, com també deia el meu company aquí de Ciutadans, que la formació sigui molt més acurada i que el personal que vol treballar en seguretat privada estigui coordinada amb l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, tal com ho apunta l'informe. Ens calen més competències en seguretat privada perquè en seguretat pública ja les tenim. El que passa que sovint no fem el seguiment que ens toca i, per tant, hem de vetllar perquè això es faci. També hem de dir que la seguretat privada ha anat creixent o decreixent, depèn de les circumstàncies que han passat en moments determinats. Per posar un exemple, fora de Catalunya, quan en el País Basc va arribar la pau, el Tractat de Pau, que ja no hi va haver conflictes, les empreses de seguretat privada van disminuir moltíssim, moltíssim. I, per tant, això ens dona què pensar, també. Per tant, crec que com a diputats i diputades que som del Parlament ens toca treballar sobre aquest tema molt profundament i valorar totes les conseqüències que això està provocant. No és dir res de l'altre món que les empreses de seguretat privada són un lobby important a Catalunya i això cal tenir-ho en compte. Sembla que ho deixaria aquí. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. Passem